En la pantalla es van formant diferents pictogrames que permeten a les persones amb paràlisi cerebral comprendre millor el missatge. La Llei 39/2006 de promoció de l'autonomia personal i d'atenció a les persones en situació de dependència va suposar un important avanç en els nostres drets socials. No obstant això, des del seu naixement l'any 2007, fa ja 8 anys, hem estat patint especialment a la Comunitat Valenciana una mala gestió per part de la Generalitat, amb decisions com les següents. Obligació d'un copagament confiscatori mitjançant taxa en centres i serveis que és anticonstitucional, i més després de l'anul·lació del decret 113/2013 per part del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. Baixades en el grau de dependència. No reconeixement del caràcter retroactiu de les sol·licituds d'ajudes. Supressió de la cotització de la Seguretat Social dels cuidadors no professionals. Proposta espia que mai arriben a realitzar-se. A això cal sumar també el copagament farmacèutic i ortoprotèsic, a més de les baixades de grau en el certificat de discapacitat, que en moltes ocasions suposen la pèrdua de la pensió no contributiva. Per tot això, el CERMI estatal posa en marxa una iniciativa legislativa popular, ILP, per canviar 2 articles de la Llei 39/2006, l'APAT. Modificació de l'article 14. Volem que per al càlcul de la renta i el patrimoni es tinguen en compte les càrregues familiars i el moment en què comença la situació de dependència en la vida de la persona. Modificació de l'article 33. Volem que el copagament sigui només en funció de la capacitat econòmica personal del beneficiari. Per al càlcul de la capacitat econòmica es tindrà en compte l'edat i el moment de l'aparició de la situació de dependència. Els beneficiaris que la capacitat econòmica no supere 2,5 vegades l'indicador públic de renta d'efectes múltiples i prem, és a dir, 1.331,28 euros, no hauran de copagar els serveis. El copagament de l'usuari no superarà el 60% del cost total del servei. En conclusió, la Generalitat Valenciana està aconseguint que moltes persones amb discapacitat o en situació de dependència es queden sense els seus drets socials, d'atenció i suport en contra de la pròpia justícia. Des de gener fins al juliol del 2015 comença una recollida de 500.000 signatures perquè es puga debatre al Parlament. Les firmes es recolliran en plecs que estaran disponibles a les entitats socials relacionades amb la dependència i discapacitat. Enviant un correu a cermi.cvalenciana@cermi.es o trucant al 963 16 80 54. Se'ls informarà del punt més proper on poden signar. Ni un pas enrere en els drets de les persones amb discapacitat i dependència. Per a més informació, www.cermicv.es. no al copago confiscatori.